gent que està molt enfadada perquè es menysprea el valencià i es queixa una i mil vegades, però mai no els hi he sentit parlar. potser ja és moment d'admetre Que el barbarisme té raó, i escolta, jo em vull comprometre a defensar-lo amb gran passió. vull aprendre el valencià, però la noia és molt difícil. Vull aprendre el valencià, trobo que és complicadíssim. És xunguíssim. No parlo ni una mica, no entenc ni corall, saber el que m'expliquen em costa treball. Em ve la progressa, no entenc res de res, podria ser euskera o rus o bé xinès. Com es diu en valencià? No entenc res de res. No entenc res de res. Oh, no s'hi assembla gens. He dedicat molt temps a estudi, I ho he intentat amb molts afanys, però no hi ha Déu que a mi m'ajudi. no el puc aprendre ni en 1000 anys. Que les patates són creïlles, I les galledes són poals, les coses no són pas senzilles. i a mi m'agafen tots els mals. Mira, s'ha acabat. Ja n'hi ha prou. Voy a hablar en español, que nos entendemos todos. Voy a hablar en español, voy a hablarlo por los codos. ¿Cómo el nodo? Porque es un idioma tan universal que allá donde asoma es siempre igual. Y es que es lo mismito y sin diferencia de Cuenca a Quito, de Cusco a Valencia. Però a València no es parlava el valencià? Exacte, es parlava. Voy a hablar en español. Yeah. Pana, qué video tan chévere. El doblaje latino es una mierda. El español es mucho mejor, coño.